Es patrulla diàriament per tota la vila, constantment, informant, indicant l'obligació de confinament. Avui es començaran a aixecar actes per a les persones reincidents, o sigui, per a les persones que ja se'ls ha avisat una vegada, i se'ls aixecarà acte, i a partir d'aquí pues, una sanció, com està establert. Aquest migdia penso que ja estarà en actiu un servei de megafonia, també avisant a tota la població que es compleixin rigorosament aquesta normativa obligada, que és no sortir de casa només per necessitat extrema.